Informatitzat. Grup 2. Poema, cançó de tardor. Patina per l'aire. Rellisca i és vent. Arriba i és lladre del sol estiuent. Carrega magranes, bolets i castanyes. S'amaga pels núvols. Escurça els dies i estira les ombres. Es vesteix de pluja. Pinta el cel de tristor. Quan dicta els seus mots, el poema de tardor de Isabel Bariel. Anna, Maria, Nora, David, Joan, Rubén Abimael i Júlia.